Bona nit. Es va estenent la convicció entre els professionals de l'ensenyament i la ciutadania que els mètodes educatius tradicionals han envellit d'una manera accelerada. Afrontem els grans reptes d'una societat que ens transforma a una enorme velocitat amb estratègies pedagògiques caduques que potser potencien el desinterès i el fracàs escolar. Els impulsors de la revolució educativa volen superar la idea de l'escola com a simple transmissora de coneixements que es memoritzen i es reprodueixen. La nova missió, argumenten, és desenvolupar competències per a la vida, canviar dinàmiques, metodologies, rutines, espais, i el rol de mestres i alumnes no és gens fàcil. Però el canvi educatiu al nostre país ja està en marxa. El projecte Escola Nova 21, amb un èxit sense precedents, ja aglutina mig miler de centres disposats a capgirar completament mètodes i estratègies. Un projecte que interpel·larà finalment el conjunt del nostre sistema educatiu. Ens hem aproximat a l'experiència de quatre d'aquests centres. Tenen un objectiu comú: fer de l'aprenentatge una autèntica passió i una eina de futur eficaç. Esto sí que es el país de las maravillas. ¡Como una tetera voladora! Eso no existe, Cándela. Pero en el País de las Maravillas puede existir lo que sea. Tots tenim una manera de fer les coses que són les que hem après a fer. Nosaltres ho hem de desaprendre per fer-ho d'una altra manera, perquè el sistema d'aprenentatge que vam viure, que és un sistema transmissor d'informació en la que el professor o professora explica, l'alumnat pren apunts i executa molts exercicis, no té cap sentit per ells. Nosaltres volem que experimenti, perquè només fent aprenem i, per tant, han de fer. Ells són els protagonistes. Els canvis costen molt, costen molt. Som rutinaris, no sé si també totes les professions, però aquesta ho és. I jo diria que hi ha coses que se saben que no funcionen bé, però que es deixen passar, perquè són les de sempre. I les escoles, i les persones, els grups, els col·lectius que volen fer les coses diferents, de vegades són qüestionats abans que comencin a fer el primer pas. Nosaltres no fem escoles perquè els nens siguin feliços, com tampoc fem escoles perquè els nens siguin sans. Però nosaltres sabem que si els nens estan sans, aprendran millor. I que si els nens tenen un entorn satisfactori i motivador, l'aprenentatge també es donarà. La pregunta és, si sabem que hi ha estratègies d'aprenentatge que possibiliten que els infants tinguin ganes d'anar a l'escola, per què mantenim estratègies d'aprenentatge que fan que els nens no tinguin ganes d'anar a l'escola? Els pares no es queden a la porta del Martinet, un símptoma diferencial d'una escola pública que té 10 anys. Quan va caldre construir un nou centre d'infantil i primària a Ripollet, un grup de 9 mestres va presentar un projecte amb uns plantejaments pedagògics radicalment diferents dels habituals. Va ser acceptat per la Generalitat i no tant per l'entorn proper. Al principi, la majoria de població de Ripollet no volia aquesta escola, no l'entenia, deien que aquí només jugaven i que no s'aprèn així. No, hi havia també inclús una llegenda negra d'algun part de famílies. Tu havies de justificar per què portaves el teu fill a aquesta escola. I fa dos o tres cursos que la cosa ha canviat força. S'ha fet una bomba! I els llums també mengen ovelles. També estan salvats, estan trobant-li coses! Quan mirem els infants, els hem de mirar com a infants, no com a alumnes, perquè té connotacions diferents. Quan jo miro un infant i veig un infant capaç, potent, que té tot el que necessita, el que li podem oferir és infinit. I on ell pot arribar, també ho és d'infinit.
Quan el miro com a alumne, puc caure amb la tentació de pensar que l'he d'omplir de coses. No és aquesta la qüestió. Què passa? Estic mirant de coses de la mestra. Les mestres del Martinet van aconseguir forçar algunes normatives per transformar tota l'escola, jardí, passadissos i aules, en espai educatiu. Una multitud de tallers temàtics a disposició dels nens. Los caracoles. Hemos encontrado una pequeña. A cada espai, una mestra amb càmera fotogràfica que acompanya, no dirigeix ni guia. Els petits, 3, 4 i 5 anys, es mouen lliurement per tota la seva planta. Van on volen, amb qui volen i durant el temps que volen. A nosaltres ens sembla que l'infant té tot allò que necessita al néixer per aprendre i, per tant, es direccionen a l'aprendre. La feina principal del mestre, en el fons, hauria de ser que el nen no es desconnecti d'aquesta capacitat d'aprenentatge i d'aquest desig d'aprenentatge, però des del respecte dels processos de l'infant. ¿Cuál eres? ¿Mare o bebé, Arlet? Lo siento, soy hijo grande. El joc espontani és la base de l'aprenentatge dels nens. Com més petits són els nens, més, no? Més se'ns ve aquesta imatge d'un nen o d'una nena encuriosit que el porta a voler saber sobre les coses, a voler saber sobre l'altre, a voler saber sobre el món. El resultat final té d'alguna manera un caire molt diferent si un te l'ha ensenyat, no? I t'ha dit això es fa així i fes-ho, que quan un ha passat per el procés i ha passat per el temps i ha passat per aquesta cosa, no? A vegades de l'assaig, de l'error, del tornar-ho a provar, de l'enfadar-se, del mirar com ho fa l'altre, no? Per arribar a alguna cosa. I aquest resultat sona diferent, té un color diferent. Jo faré un ninot de neu que es troba a l'Sky. Doncs això és el castell del Dràcula Famoso i és un projecte que van començar aquests dos nens, el Guim i el Jan, de 4 anys, que venien a l'espai de fang, ells i altres companys, i durant molts dies jugaven a agafar volums molt grans de fang i deien que era, doncs, el castell d'aquest Dràcula. La veritat és que ells ho van fent sols, l'espai està preparat, tot ho tenen a mà perquè ho puguin utilitzar, per tant, a la que ells comencen a fer, tu estàs d'observadora. Les fotografies i les observacions de les mestres s'integren en les parets de l'escola i en publicacions temàtiques, com aquesta que prepara l'equip dels petits. Documenten l'evolució de cada nen i les exploracions col·lectives. Són les eines per investigar sobre les pràctiques pedagògiques i replantejar els materials, els espais i les intervencions de les mestres. Doncs aquí un cargol que no té peus, el meu té molts peus, mira quants en té, el meu és molt alt. Llavors va començar a fer unes ratlles que semblaven una H. A mi no m'agrada. Però d'alguna manera... Sembla que estigui aquí com un pegote. És guapíssim, això. Al vell edifici dels jesuïtes de Raïmat, una línia de color descobreix una zona transfigurada. El Clavé és un dels tres col·legis que els jesuïtes van començar a renovar gradualment fa 2 anys. De 2 aules n'han fet una, amb el doble d'alumnes i 2 o 3 professors alhora, i un mobiliari molt flexible. El procés s'ha de completar a totes les seves escoles, 13.000 alumnes, cap al 2020. L'Horitzó 2020 és un projecte que neix amb la idea de fer una transformació profunda de l'escola, del que nosaltres en diem procés d'ensenyar i aprendre. Apostem per una transformació profunda en el que l'alumne, que és el centre del procés, aprèn fent, no aprèn escoltant. I el professor s'allibera de la pesada càrrega de ser el transmissor oral del coneixement per ser qui dissenya les activitats i qui acompanya els alumnes en aquest procés. L'any passat vaig ficar malalt i em va anar bé d'operar. Me van posar la primera bossa de sang. Necessites una altra bosseta de sang. Una altra. M'aguantes, mare? Però mentre era a casa jo pensava... Ostres!
si algú no m'hagués donat aquestes quatre bossetes de sang, ara no seria aquí jo, amb vosaltres. És fort, això, és fort. L'experiència personal del seu professor serveix per començar emocionalment un projecte al voltant de la sang. Aglutinarà la major part de les activitats dels alumnes de cinquè durant 3 setmanes. El Banc de Sang de Lleida i l'AMPA els han proposat un repte, que dissenyin una campanya per augmentar les donacions durant la festa del col·legi. L'any passat en van aconseguir 69. Ara és el moment de decidir el que hem de treballar. Per què hem de treballar? Per quins objectius tenim? Que una cosa, quan te donen una bossa, després una altra, tres, al dintre del cos tens 3 ADNs diferents. Apunta-te-la, apunta-te-la, que és bona aquesta. Molt bé. Ben conduïts, els alumnes decideixen els objectius d'aprenentatge, que coincideixen amb els previstos a la unitat didàctica. Desbordant les fronteres de les assignatures, encaixen diverses competències del programa oficial del curs. Comunicatives, de coneixement del món físic, artístiques, d'habilitats i valors. Aquí ens han plantejat un repte. Per tant, ja la motivació és diferent. Ja no és de dir, he de passar un examen i després d'aquest hi passaré un altre i després hi passaré un altre, sinó que és, jo he d'aprendre per què he de donar resposta amb alguna cosa que m'estan demanant. I per tant he de posar el que estic aprenent al servei d'un objectiu. Vinga, l'altre, com ho tenim això? El rol del professor ha deixat de ser el de director d'orquestra per passar a fer de guia i entrenador. Una tasca compartida, a més, amb un o dos mestres més. És una de les coses que ens feia més por, el fet de dir, ostres, jo tinc el meu espai, ara l'altra persona potser sembla que em tregui a mi, però com que els protagonistes són els alumnes, nosaltres el que fem és acompanyar. Ràpidament ens hem entès. I de moment hem aconseguit no xafar-nos. Si bé és cert que al començar amb aquesta experiència això ens costava més, ara surt d'una manera molt, molt, molt natural. Així com al començament ens fèiem un guió, ara ja no ens el fem, perquè tot plegat surt de forma més natural. Anem a mirar això. A veure, òrgans de l'aparell escritor. Ah, però és això, no? Els alumnes comencen la part més acadèmica estudiant els aparells relacionats amb la sang: circulatori, respiratori i excretor. Sense classes magistrals, a l'ordinador troben materials preparats pels mestres que han elaborat la unitat didàctica. Per què la sang? Que és blava i que és roja. La major part dels continguts del curs marcats per la normativa s'estudiaran dins de 8 projectes com aquest de la sang. Les matèries més difícils d'encaixar, com les matemàtiques o la música, encara s'han de donar a part. Paula, sabíeu com es diu això? No ho sé per aquí. No. Sol sud. Fas anar cel, faringe, laringe, el traque, pues no és bronquis i diafragma. Pues potser són bronquis. Perquè jo crec que són bronquis, perquè els bronquis són no més grans, però no més petits. This is the final task, okay? Do you remember? Here you have got different kinds of files, yes? You have to prepare now your final speech, okay? The umbrella is orange, the plastic is transparent, because you can see... El material no. A l'Institut Montperdut de Terrassa també treballen per projectes. Aquests alumnes d'ESO han desenvolupat diversos continguts acadèmics, com l'anglès, per inventar objectes útils per la vida quotidiana. Teniu l'explicació, el problema que solucioneu? Si ara fem 8 hores de projectes globalitzats, seria molt interessant poder acabar globalitzant més hores de matèries perquè estiguessin incorporades en els treballs globalitzats. Però això no ho podem fer. Ens falta temps per madurar, per reflexionar, per formar els docents. Sí que hem detectat, i això ens agrada, que quan l'alumne està treballant a la franja de projectes, cau en picat la conflictivitat. És que quasi no n'hi ha. Perquè allò que fa l'alumne, com que ho treballen en un context, en una situació real o molt propera a la realitat, esdevé significativa. I, per tant, l'aprenentatge té sentit. I en aquest entorn és molt necessari que l'aprenentatge tingui sentit. L'entorn és un centre qualificat d'alta complexitat, amb majoria de famílies d'origen immigrant i la meitat en risc d'exclusió social. El repte educatiu, transmetre coneixement
en un context de necessitats més bàsiques. Ui, pues lo tendrías que haber visto el día que fuimos al Camp Nou. La trini son dos días, ¿eh? O avisa o la tenemos que sacar de bocadillos, que tenemos una lista muy grande, ¿eh?, de niños. Nosotros somos un grupo de mamás que venimos cada mañana pues a hacerle bocadillos a unos niños que se nos desmayaban en los pasillos por falta de alimentación. Había críos que solamente hacían una comida al día y bueno, llevamos así pues varios años. Empezamos con muy poquito y la cosa se ha ido haciendo grande, grande, por desgracia grande, porque es triste por la crisis, pero no sé, estamos orgullosas de que con poco hemos hecho mucho y muy feliz a los niños. Les mares solidàries preparen cada dia una quarantena d'entrepans. Hi ha llista d'espera, però les donacions de particulars no donen per més. Si tu tens un alumne a la classe que vols que aprengui, primer hauràs d'aconseguir que emocionalment estigui tranquil. Però si fem un pas enrere, encara hi ha necessitats més primàries que les emocionals, que és tenir l'estómac ple. I nosaltres no podem fer veure que no passa res, perquè si els tenim desatesos, no estaran bé a la classe i no aprendran. Si tenen un problema a casa, tampoc ens atendran. I sí, ens toca l'escola. És increïble. Hem de veure quines problemàtiques hi ha al nostre barri. Hem de seguir fent recerca. Aquest grup estava fent recerca amb les associacions, les ONGs. Doncs hem de seguir anant per aquest camí. Per tant, més d'una vintena de tallers a disposició dels alumnes completen el treball per projectes. Aquest està organitzant una recollida d'aliments. Avui, un grup decideix quin tipus d'aliments i un altre grup com gestionar-ho. Ells mateixos o col·laborant amb alguna entitat del barri. Qui està d'acord amb fer nosaltres la nostra associació? I ajudar una altra associació? Aquesta activitat funcionaria millor en un espai més ampli i amb mobiliari més flexible. Però encara que l'edifici només té 7 anys, l'equip pedagògic no va aconseguir superar la burocràcia normativa de metres quadrats, amb vans i passadissos. Vam demanar 4 coses i només vam aconseguir que de 2 despatxos en fessin un. I perquè vam entrar en aquell moment que hi havia el paleta posant la paret i vam dir, no, treu-la! I la van treure. És l'única cosa que vam aconseguir. Estem lluitant a vegades contra un tsunami. Ens envien el professorat que no necessitem. Ens envien taules que no necessitem. Els espais. És a dir, tot ha de ser un canvi de mentalitat, que no només ha de canviar el docent, ha de canviar tot el món educatiu. Vosaltres sou nois i noies que heu de canviar el món. Jo crec que els joves teniu un paper molt fort a fer i crec que podeu donar una gran resposta per lo molt que us està donant, per lo molt que esteu rebent. Aquesta monja de les missioneres de Natzaret, Montserrat del Pozo, és un referent mundial en educació avançada. Va liderar fa 20 anys la transformació del Col·legi Montserrat. La premsa la va batejar Sor Innovación. Ara, com a superiora de la congregació, aplica als seus col·legis del Camerún o de Bolívia els mateixos principis d'aquest concertat de la part alta de Barcelona. La gent ens deia, esteu boges, què esteu fent? Esteu fent que un centre que anava bé ara vagi malament, baixeu els nivells... No, tot això ens ho vam sentir molt. Vam tindre problema amb aquell professorat una mica mandrós i aquell professorat que no ho veia clar. Per què? Per la incertesa que li generava. L'alumne, molt soltat. Les famílies, aquest va ser el tema, no? Bé, les famílies al començament els vam demanar molta confiança. La veritat és que vam tindre molta sort, que aquestes famílies ens van ajudar molt a dir, bueno, us donem confiança, però no entenem res del que esteu fent. A partir del llibre Frankenstein, alumnes de batxillerat han de debatre en anglès implicacions ètiques de temes científics, com l'energia, els cíborgs o el trasplantament d'òrgans. We don't have infinite organs, as I said before, so there should be a priority. I understand what you say, but you first need to like see how long does he has to live. So would you rather give this organ to someone that can live 10 years or 5 days? Tot i les reticències de les famílies i els joves, que prioritzen la consecució d'una bona nota a la selectivitat,
El Montserrat manté en aquesta última etapa la línia de desenvolupar les múltiples intel·ligències amb el treball per projectes. Let's move to the other one and then they will have... Aquesta temàtica, Frankenstein, ens anava molt bé per moltes assignatures, per física, per química, per biologia, per anglès, per castellà, per matemàtiques. La part de química, per exemple, encaixa molt bé amb tot el tema de Frankenstein. Per què? Doncs perquè en el llibre apareix l'electricitat i una de les parts importants de la química són les equacions de reducció-oxidació que també permeten generar electricitat. Un mes abans de la selectivitat, tampoc no hi ha classe magistral de matemàtiques. Aquí hi ha alumnes de primer, de segon, del batxillerat científic, del social i de l'internacional, cada un amb el seu propi objectiu acadèmic. El problema és molt interessant, perquè el problema has de fer la distància entre aquests dos, entre aquest punt i aquest punt, i després has de fer la derivada, que és la que tens aquí dalt, sí. Arribaran a la prova que determinarà el seu futur professional amb un bagatge personal que aquella prova no pot mesurar. La nostra experiència és que a l'alumne s'ha de preocupar no només de posteriors estudis acadèmics o de formacions acadèmiques, sinó que ha de sortir amb aquest afany investigatiu, amb aquest autoestudi de cara al futur, és a dir, que s'hagin de preparar més enllà de lo que acadèmicament se'ls demana. Necessites uns altres tipus de competències i un altre tipus d'aprenentatge que te l'ha donat l'escola, el ser capaç de doncs, créixer també discutint amb els altres, argumentant amb els altres, ser capaç de contextualitzar els aprenentatges. Tot això et dona un valor que és el que et deixa preparat realment per conduir per la vida i no només passar un examen. Com a matèries, les ciències socials, ciències naturals, tecnologia i llengües català, castellà, anglès. Llavors, què ens plantegem com a tòpics generatius? Una unitat didàctica preparada per professors dels jesuïtes que s'han d'incorporar al treball per projectes el curs que ve. Se'ls substitueix durant 9 setmanes i se'ls forma per a un rol diferent del que han après a la universitat i en la pràctica professional. Hola, bon dia, bona tarda. Mentre als centres públics es fa impossible mantenir un equip estable, als centres privats la propietat pot imposar als mestres que s'han de renovar i com fer-ho. Com heu viscut vosaltres aquest procés de desaprendre? Quan ens ho expliquen, ho entenem i diem sí, sí, això és el que volem, això és com ha de ser, però quan te poses a la pràctica dius, però per si acas, deixa'm dirigir una mica. Costa moltíssim, moltíssim, deixar que sigui l'alumne el que ell vagi emergint i tu el vagis acompanyant. O sigui, ens costa molt acompanyar de veritat. Nosaltres preferim conduir perquè també ens fa pànic que se'ns escapi. A l'Alfons estem convençuts que el control ens garanteix l'aprenentatge. Sí. I no. Jo tinc moltes ganes de tornar a veure els companys i veure els alumnes, però sé que m'hauré de tornar a resituar. Jo crec que la primera opció menjador... és posar en un menjador. El menjador petit, sí. Després s'hauran abolit de veure-ho cada dia. Clar, i passarem a l'església. A l'església, vale. Els alumnes de 5è del Claver estan acabant el projecte sobre la sang. Fan servir tot un ventall d'elements del llenguatge artístic, narratiu, periodístic i publicitari, eines manuals i tecnològiques per un objectiu ètic: convèncer els adults del seu entorn que donin sang en la festa del col·legi. Aquí estem imprimint un cor amb un motor i a l'altre un superheroi que a la mà té una gota de sang. És un cor que li han afegit un motor perquè és com si bategués i li han fet un forat perquè ha un penjoll per mirar ficar-ho a un clauer. Vinga, Lívia, mig morta, el braç aquell que et pengi cap al darrere. Vale. Vinga, quieta, Lívia. Vinga, grava. 112, necessitem una ambulància urgent. Lívia, espantes! Ha perdut molta sang. Necessitem fer una transfusió. Tenim molta sort amb els nanos, perquè els nanos són molt més flexibles que els adults. Realment aquest canvi el fem junts, el fem els profes i els nanos junts. I ells s'adapten molt, molt, molt fàcil, molt fàcil. Si això
A vegades el problema jo et diria que no són tant els nanos com els adults, que ens costa més acostumar-nos als canvis. Us heu d'avaluar el treball cooperatiu, com us ha anat, us heu de ficar nota vosaltres, després recollirem aquesta nota, que també ens servirà a nosaltres per avaluar-vos. Quan algú ens pregunta, però aprenen? Jo li dic, aprenen molt més. A nivell intuïtiu, nosaltres estem absolutament sorpresos. És més, aquests nois i noies han portat aquest model que hem dissenyat molt més lluny del que nosaltres inicialment havíem pensat i havíem previst, perquè el seu entusiasme és brutal. Quin repte teníem exactament? Perquè és un repte que és allò... Toma castanya, eh? Quan ens van dir que nosaltres tenim que fer una campanya de donació, em vaig quedar, nosaltres, per què no els profes o els grans? Però ara em dono compte que és més fàcil de lo que me pensava. Ho vaig pensar, no sé, eh? I ara com ho veus? Com ho veus ara? Que potser ho aconseguirem. Que ho aconseguim. Bona i benvinguts al segon congrés d'invents de l'Institut Montperdú. A Terrassa, el projecte dels petits invents per la vida quotidiana també arriba al final. Avui a la fira, cada grup intenta vendre les excel·lències del seu invent als pares i als professors. Utilitat, materials, preu de cost i benefici previst. I convèncer-los de què hi inverteixin. Venim a avaluar-vos. Vale? Us presentem el nostre invent, Dustin Pen. Vale? És... Perquè quan tu estàs a casa barrent i hi ha pèls, això es queda aquí enganxat. Our invention helps because so you don't have to grab all the hairs and all that stuff with your hands and it helps to clean the house better. Treballar per projectes no és gens fàcil. Nosaltres estem ensenyant d'una manera com no hem après. A mi no em van ensenyar així i els meus companys tampoc. La gent potser de primera sí que diu ostres, que xulo fer projectes, però després quan estem dins és difícil, és dur. El món perdut és molt jove, amb el projecte a mig implantar. Impossible comparar resultats. Els pocs alumnes que van a selectivitat aproven i els molts que van a cicles formatius se'n surten, tot i el dificilíssim entorn social. Penseu que serà un problema a l'hora de buscar una feina, el fet de tenir unes creences o tenir una cultura determinada, etc. Que han hagut molts casos de que homes d'ètnia gitana han tirat un munt de temps treballant i de cop i volta s'han assabentat de que són gitanos i els han fet fora. Si realment una persona està qualificada no la miren pel color de la pell. Que si es guanya el treball i està bé qualificada, la faran igualment. Que els costa trobar molt més treball perquè porten mocador i en molts treballs els demanen que se'l treguin per poder treballar. Et diuen que sí o que no, el respecte es guanya i tu ets tu. O sigui, no, jo crec que no influeix tant. Els hem cuidat tant i els hem ajudat tant a arribar allà on estan que això ja és un plus. Perquè van molt acompanyats, el seu tutor, que només en té 15, les convocatòries, la participació amb les famílies, ara molt de treball emocional, molt de treball de cohesió, vinga a donar sortida a les intel·ligències múltiples, això no te'n surts, doncs provem cap aquí. És a dir, no ens rendim. I aleshores, jo no sé en els altres centres, però aquí no llancem la tovallola. Al Martinet de Ripollet, la planta dels mitjans segueix el mateix ritme de la dels petits. Llibertat total per a uns tallers adaptats a l'edat. 6, 7 i 8 anys. ¿T'ajudo? Vale. Esto no tiene buena pinta. Como le dimos la torre a la lila, vas a ver tú. Sense pissarres, ni llibres de text, deures, exàmens, càstigs o premis, sense la direcció de la mestra, la pregunta recurrent és, algun dia els ve de gust aprendre a operar matemàticament, a llegir, a escriure? Arriba un moment que els nens i nenes
comencen a tenir un desig i un interès molt gran, inclús una necessitat molt gran, d'aprendre, per exemple, a llegir i escriure. I és això. Ara bé, potser no tots es donen ni al mateix moment, no? Ni de la mateixa manera, que això és superbonic que passi. Que aquest joc espontani, quan es va fent gran, el porta un moment a saber que hi ha un algoritme que es diu divisió. I això, és a dir, aquesta presència d'aquest algoritme que es diu divisió, és una tasca que, evidentment, el mestre ha de fer, no? Ells saben les seves necessitats i nosaltres la nostra feina és intentar que ells trobin recursos per poder treballar aquesta necessitat que tenen. I els pares hi confien molt amb això, tot i que en parlem molt, eh? Jo no sé què toca als 8 anys. No sé quin nivell d'escriptura ha de tenir ni quin... No, això no m'interessa. Jo, a mi sí que m'interessa és que cada dia aprèn una cosa nova. I que això que ha après se li queda marcat, perquè ho ha après per ell mateix, amb molta il·lusió. Jo el que veig és que té moltes ganes d'aprendre, té moltes ganes de llegir, de conèixer coses... Som conscients que som un col·lectiu encara minoritari i que sí, som molt mirats amb lupa i molt qüestionats. Nosaltres només diem, una altra escola és possible. I aquesta és una evidència. El Martinet ha estat possible. Les experiències, diverses i fins ara aïllades, d'escoles com el Martinet, el Mont Perdut, el Montserrat o el Clavé, tenen per primera vegada un projecte per generalitzar-se a tot el sistema educatiu català. S'ha batejat Escola Nova 21 i l'impulsen el Centre UNESCO, la Fundació Bofill, la Universitat Oberta i la Caixa. Pretenem catalitzar el canvi, focalitzar-lo i contribuir a empoderar escoles i institucions per iniciar un camí de no retorn cap al sistema educatiu avançat que ens cal. A l'acte de presentació, al món polític, universitari i educatiu, s'hi esperaven 350 professors o membres d'equips directius. Se n'han inscrit 1.200. Nosaltres creiem que no tenim per què aspirar a menys del que té el sistema públic d'educació de Finlàndia, on hi ha escoles públiques autònomes amb projecte educatiu propi, amb estabilitat de plantilla, amb capacitat de seleccionar el professorat en base a aquest projecte educatiu i amb una comunitat educativa amb pares inclosos que participen de la definició del desenvolupament del centre. I això en un marc en què tots els centres tenen unes condicions, unes característiques comunes, i on tot infant té garantit que vagi on vagi podrà gaudir d'un aprenentatge rellevant i amb sentit. Durant 3 anys, 26 escoles amb models avançats ajudaran 200 més, públiques i concertades, a transformar-se. Després, la pilota quedarà a la teulada de l'administració. Com s'arriba, a mesura que anem cap endavant, a tercer, quart d'ESO, primer, segon de batxillerat, a implementar aquest canvi perquè no tinguin un fracàs, també, a les proves anacròniques de l'administració? Tens tota la raó. Tens tota la raó. I nosaltres, això és el gran debat que tenim a claustre. Estarà preparat per fer una selectivitat? La selectivitat és una cosa molt, molt limitada, el que t'està demanant. Nosaltres hem de preparar els alumnes a poder fer molt més, però que també puguin passar la selectivitat. Blanca, Sants, Andreu... Les temudes proves d'accés a la universitat, de futur incert, obren o tanquen la porta a la carrera desitjada. Unes proves molt adreçades als continguts i poc a les capacitats creatives de treball autònom i col·laboratiu d'alumnes com els del Col·legi Montserrat. Tots aproven, com el 97% dels alumnes presentats, i tenen notes substancialment superiors a la mitjana, com els col·legis del seu entorn social. Sí, la primera era sí, la última era la quarta. Sí. Han passat el tràmit, condició necessària però insuficient pel model d'èxit del Montserrat. A nosaltres ens han demanat fins i tot franquícies, no? La gent em deia, no tens por que et copiïn? Dic, no, m'honra que em copiïn, no? I a sobre, si som inspiradors per un model que pot ser millor, no? Jo també m'he inspirat en moltes pedagogies que hi ha al món. Aleshores, és important que pensem que no ens podem tancar. Esforços d'última hora dels alumnes de 5è del Clavé per superar el repte que els van posar. Cada
cada dia a Catalunya es necessiten 1.000 o més donacions de sang. I clar, si ens veniu a ajudar, ens ho agrairem molt bé. És fins a les 9. Sí. De 5 a 9. Vale. Perfecte. Tu ets imprescindible! El projecte sobre la sang tindrà un final més feliç si aconsegueixen més de 69 donacions durant la festa del col·legi. Tot desenvolupant els continguts escolars, han fet campanya multimèdia, han decorat els espais i han preparat regals pels donants. És la primera vegada que dones sang? Tornaries a donar sang? L'èxit final queda en les mans i els braços dels adults, sobretot pares i mares que aquest any han viscut un canvi radical en el sistema pedagògic. Jo, de moment, li posaria un 8,5. Hi ha coses, sempre hi ha coses. No dono un 10, perquè és el primer any, no? I ho he d'anar veient, però molt contents, de moment. Un 9, un 10. Per mi ha sigut aquesta l'experiència. L'he vist, en el meu cas, un creixement personal, amb aquesta manera d'aprendre. Escolteu, l'any passat vam fer 69 donacions. 69. Sí? Què us sembla? Poques. Haurem superat aquest any. Sí! Sí! O sí. N'hem fet 84. L'any que ve més! Ho heu fet molt bé! Us heu ajudat molt!